temps. Bueno, suposo que a ningú li importa que gravin la conferència, de fet s'està veient només, entenc la pantalla jo, però bueno, que sapigueu que estem gravant perquè després es pugui quedar, ho estan fent els companys de prioritat. Aprofito per agrair-los la col·laboració, que més ho fan sense ànim de lucre, així que ja aneu. Bé, primer de tot em presento, jo sóc la Raquel, sóc la coordinadora del Centre de Documentació del Patrimoni i la Memòria Garrotxa, i bé, com molt sabeu, des de fa molt de temps amb l'entitat col·laborem amb el Parc Natural de la Serra de Montsant fent un cicle de xerrades d'estiu amb el qual pretenem difondre el patrimoni cultural d'aquells municipis que es troben dins de la Serra de Montsant. Això nosaltres ho agraïm profundament perquè des dels anys 80 amb l'entitat fem recerca i gràcies a aquestes activitats nosaltres donem aquests resultats a la població d'aquests municipis i és una manera de retornar i donar les gràcies a la gent dels pobles totes aquestes experiències i testimonis que han compartit amb nosaltres durant 40 i escaig anys, que es diu ràpid. No? En tot cas, com cada any, nosaltres proposem una sèrie de temes i fem una roda amb els municipis. Així que avui em toca a mi ser aquí, a Cornudella, parlant sobre la cultura que es vincula al voltant d'un element molt important a casa nostra, que és el foc. Ens pot semblar estrany, però en tot cas el foc és un element que impregna moltíssims àmbits de la nostra vida i que ho fa des de fa moltíssims segles. De fet, el foc és ancestral, tant com nosaltres. El que passa, però, és que moltes vegades té aquesta vessant destructiva. Aquí, sobretot a les zones rurals, no és més fàcil recordar aquesta vessant més destructora del foc en tots els nostres boscos, que malauradament segurament haurien de poder estar més nets, no?, del que estan amb aquest risc d'incendis, etc. I coneixem el devastador que pot arribar a ser el foc. Però, al mateix temps, ha sigut tan necessari per la vida durant tants segles que també s'ha convertit en un element molt important. En tot cas, segurament, les primeres persones que entren en contacte amb el foc ho fan de manera natural i per casualitat. Aquí simbòlicament posem aquesta imatge, no?, doncs, d'un arbre cremant que podria ser perfectament a causa d'un tall, per exemple. No? Aquest primer contacte que tenen les persones amb el foc, evidentment veus aquesta vessant superdestructiva, però després veus tot el ventall i totes les capacitats que neixen i es generen al voltant del foc, sobretot quan les persones aconsegueixen per primera vegada controlar-lo, no?, i per tant utilitzar-lo a favor seu, no?, i en moltes situacions diferents. En tot cas, la necessitat que tenen les persones de fer servir el foc és tanta com la necessitat que tenen vers l'aigua. Sense el foc, durant molts segles, la vida no hagués pogut estar, no hagués estat possible. Es fa servir el foc per il·luminar-se, per escalfar-se, per cuinar, i un llarg, etc. Que ja ho anirem parlant. En tot cas, és tan així, el foc és tan important en la vida quotidiana de les persones que s'enalteix. Al seu voltant s'hi creen diferents simbologies que són molt potents i que ens portaran a segles i segles de manifestacions festives, de tradicions, de costums, de creences vinculats al foc. En tot cas, en el moment en què es controla i que agafa tota aquesta simbologia, ens trobem que es comencen a generar mites al voltant de l'origen del foc. I moltes vegades ens el trobem associat a l'infern, quan ja per primera vegada existeix aquesta dualitat entre les forces del cel i les forces de l'infern. I això va molt lligat amb l'element destructor del foc quan parlem de les zones naturals, no?, i dels nostres boscos. Les persones de seguida associen el foc a allò que és dolent, al mal, i per tant s'associa directament a l'infern i a aquesta dualitat entre les forces. Per tant, el foc nosaltres sempre el situaríem a nivell simbòlic i mitològic al costat del mal. A partir d'aquí, quan té tot aquest ventall de simbologia, això amb el pas dels segles només fa que créixer i per tant és un element que es manté. Fixeu-vos, a més, que sobretot ja a les zones urbanes el foc a terra ha desaparegut de les cases, ja no necessitem tenir foc a terra ni tenir xemeneies. En canvi, però, el foc segueix sent un element importantíssim i molt present a la nostra vida. En tot cas, ara ho anirem veient. Sigui com sigui, associem
El foc a l'infern i neix un personatge conegudíssim dins de la cultura popular, no? I dins del nostre pensament col·lectiu, que és el dimoni o el diable, o digueu-li com vulgueu. És aquest personatge que encarna i representa el mal. Aquí teniu, per exemple, doncs, així posat com a exemple, una propaganda de Licorn, on veieu aquest diable que està temptant. No? A banda de ser, val a dir, aquell personatge que encarna el mal, també és un personatge que intenta atrapar-te. Segur que coneixeu tots les llegendes al voltant dels ponts dels diables, no? Que és aquell diable que construeix el pont i et diu que el construirà sencer fins que canti el gall, etc, etc, no? I que al final doncs, no se'n surt amb la seva, però també té una mica de jovesca, no? Per tant, trobaríem aquesta figura que no només encarna el mal, sinó que també moltes vegades té aquest paper de vegades més satíric, no? O de voler atrapar-te. En tot cas, un personatge que neix al voltant d'aquests mites de l'origen del foc i en aquestes dualitats que dèiem abans del cel i de l'infern. Hi ha més coses, però, que ens porten a parlar del foc i nosaltres aquí ens és curiós esmentar-nos aquests testimonis sobre les tempestes i sobre els llamps, perquè també estan molt vinculats a aquesta força destructora que també pot generar moltes vegades aquest foc. En tot cas, quan les persones veien aquestes tempestes o aquests llamps, evidentment es pensaven que era una causa divina, no? I que per tant hi havia un poder destructor que anava molt més enllà i estava darrere d'aquestes tempestes. En tot cas, és important el llamp perquè moltes vegades aquí en aquesta zona hem trobat el que anomenem pedres de llamp, o que la gent popularment anomena pedres de llamp, que són aquestes pedres tallades i polides per la mà de l'home, molts segles enrere, però que les persones, no, en el seu present, al trobar-les, es pensen que allò és molt estrany, no, amb aquesta pedra tan treballada i tan polida, i es creuen que és una pedra de llamp. No? Hi ha la tradició, hi ha la creença, que on allí ha caigut aquesta pedra de llamp, no hi pot tornar a caure un altre llamp. Per tant, era comú que les persones agafessin aquestes pedres i les deixessin a les taulades de casa seva com a protecció d'aquestes tempestes elèctriques. En tot cas, també hi havia oracions per cridar els llamps i per cridar les tempestes, o al revés, per defugir-les. En tot cas, m'agradaria llegir-vos en una que l'hem recollit nombroses vegades aquí a la comarca, que diu així: Sant Marc, Santa Creu, Santa Bàrbara, no ens deixeu. Santa Bàrbara va pel camp, redemant l'Esperit Sant. L'Esperit Sant no vol venir perquè tres núvols en veu venir, un de foc, un de llamp i un de pedra repicant. No sé si us la sabíeu, però de vegades els pobles la canten així en coral. Bé, en tot cas, seguim parlant d'aquesta vinculació que tenim amb el foc. Aquí el territori, sobretot a principis del segle XX, es comença a veure l'explotació forestal. Evidentment, no només són importants l'agricultura i la ramaderia, que formen part del desenvolupament, sí o sí, de la comarca, sinó que també veiem aquesta explotació, sobretot en els boscos, per obtenir aquestes matèries primeres. Aquí tenim una imatge d'aquesta persona que el que està fent és intentar doncs, obtenir aquesta llenya precisament per fer carbó. Sent molt important el carboneig aquí a la comarca del Priorat, amb aquesta explotació dels boscos. Un carboneig que implica, o sigui, l'ofici que implica, sí o sí, l'ús del foc. Cremar aquesta llenya per obtenir el carbó a través d'aquestes cendres. La llista seria llarguíssima si ens poséssim a dir noms d'oficis que estiguin vinculats sí o sí amb el foc. Un terrisser, un fargaire, un boter, un argenter, un saboner, un vidrier. Tots aquests oficis necessiten sí o sí utilitzar i dominar el foc per poder tenir el seu ventall de tècniques i poder elaborar els seus productes. En tot cas, hi ha aquesta explotació, hi ha tots aquests oficis vinculats al foc i no només per tant veiem el foc des d'una manera mitològica i popular, sinó que també està en aquests oficis tradicionals. Però és que a banda també és molt important el foc a casa. Com hem dit abans, serveix per il·luminar-se, serveix per escalfar-se i serveix per cuinar. En tot cas, va molt més enllà, perquè una de les coses que provoca tenir el foc a casa és allargar per primera vegada la vida.
Tant és important el foc que, fixeu-vos que a l'edat mitjana, les poblacions no es comptaven per persones, es comptaven per focs. Tants focs en aquesta població, tants focs en l'altra. Era la manera de tenir un cens d'aquelles poblacions més estables. Aquí, en aquesta imatge, esteu veient aquesta olla que està penjada d'un cremall, que és aquest ganxo. Hi ha altres poblacions que no li diuen cremall, li diuen d'una altra manera. Ja sabeu, depèn del territori, tot aquest vocabulari canvia. I servia, doncs, per tenir aquests atuells penjats. També era una mostra d'estatus, de vegades. Qui tenia tres cremalls era una família més adinerada. Qui en tenia un era una família més humil. D'aquí aquesta importància del foc dins de casa. El que us deia abans és que el foc dins de casa i tenir aquest luxe, diguéssim, de poder-nos il·luminar, va afavorir molt la vida dins de la llar. Perquè antigament moltes persones, quan per exemple es dedicaven a un ofici, per exemple un sabater, necessitava tenir el seu taller fora de casa i treballava durant les hores de sol, lògicament per estar il·luminat. Però en el moment en què tenim foc dins de casa, això allarga la vida. I per tant, per molt que es faci fosc, que es faci de nit, això no t'obliga a anar a dormir, sinó que pots fer altres activitats, o llegir, o cosir, és igual. En tot cas, la xemeneia esdevé un element importantíssim, perquè és un punt de trobada per la família. I allí s'hi genera moltíssima cultura popular. Estem parlant d'una cultura popular més familiar, més íntima, no tan compartida amb tota la col·lectivitat, però és molt important perquè segur, segur, davant d'una xemeneia s'hi generen rondalles, contes, llegendes, dites i refranys, etc, etc. I no només és important perquè s'hi generen, sinó que és el moment on també, a més, es traspassa de generació en generació. I per tant, aquesta xemeneia, aquest foc a terra, és catalitzador de tota aquesta cultura. Llavors, al voltant del foc a casa, lògicament, hi apareixen diferents eines i diferents atuells, com per exemple el braser, la planxa i el que anomenàvem abans de la il·luminació, que també pateix una llarga evolució. Aquí tenim una llàntia, en aquest cas es troba, es va trobar al terme de Bellmunt del Priorat, i aquestes llantes que al principi funcionaven amb oli d'oliva. Si anéssim més amunt, als Pirineus, al no tenir oliveres, normalment el que es feia era es feia servir greix d'animal. En tot cas, la gent fa servir el que té a la vora, no?, i el que li proporciona la natura que té al voltant. Tots coneixereu segurament les llums d'oli, les llums de ganxo, que veieu a la imatge, que també funcionaven amb aquest oli d'oliva, no? Però fixeu-vos ara el fàcil que és arribar a casa i encendre tots els interruptors, o tenir una llum d'oli, que només il·luminava, lògicament, per allà on anaves tu amb aquesta llum. Evidentment no era la gran llum del món, no? En tot cas, va evolucionant, arribem a les llums de querosè, al gas i finalment doncs, a l'electricitat. La llum doncs, impregna tot el que seria l'àmbit de la vida quotidiana i per tant és molt necessari per molts oficis que en aquell moment són base de la producció i de l'economia dels territoris i a més trobem el foc vinculat a moltíssimes tasques de la llar i ja no més tasques sinó a la vida, en el dia a dia, dins de les cases. Si sumem que es necessita el foc per molts oficis, que es necessita el foc per viure en la vida quotidiana, i si sumem que durant molts segles l'hem mitificat i hem creat al voltant totes aquestes mitologies, això ens dona com a resultat un element que el trobem de nord a sud i d'est a oest en molts àmbits de la nostra societat. I és igual els segles que passin i és igual els segles que passaran. El foc seguirà sent molt present en les nostres vides. Abans us deia, és que ara ja no tenim a moltes cases foc a terra i segueix sent molt present. I en un dels àmbits on el foc és molt present és a la festa. I aquí és on ens ha quedat. Vull dir que no necessitem pràcticament per res el foc. Però si nosaltres agaféssim el nostre calendari festiu, comencéssim al gener, repasséssim tots els mesos i tornéssim al gener, us asseguro que totes les festes, la majoria de festes, el foc hi és present. I no només hi és present, és que més de la meitat és l'element principal. És importantíssim. Tan important és que s'escampa per tots els àmbits. Aquí en aquesta imatge trobem una tallera, que era molt comuna perquè era la manera d'il·luminar les poblacions abans de l'arribada de l'electricitat.
a les zones més rurals, era fàcil trobar-les també a les zones urbanes, que on només s'il·luminava el centre, diguéssim, el casc antic. Això va afavorir moltes vegades la vida més nocturna als carrers, perquè era perillosíssim sortir de nit pel carrer, no? I aquestes talleres, tenir aquest enllumenat públic per primera vegada, no, doncs facilitava una vida, una mica aquesta vida nocturna. En tot cas, era un fet excepcional il·luminar els carrers. Així que en certs moments excepcionals i sobretot festius s'utilitzen les talleres com a símbol de festa. De la mateixa manera que nosaltres engalanem els carrers, els decorem quan és festa, de la mateixa manera que quan és festa major fem repicar les campanes d'un campanar, la mateixa funció té una tallera dins de la festa, una tallera encesa. És símbol de festa. És una manera de decorar també els nostres carrers i avisar a la població de que passa alguna cosa, de que no estem en el dia a dia, s'ha tancat la normalitat i estem en un moment festiu. Així que tindria aquesta simbologia. En tot cas, tota l'estona estem parlant de foc, però se li atribueix una simbologia, un ritual i unes funcions diferents i molt concretes. És curiós perquè estem parlant del mateix element, però depenent del moment del calendari festiu on ens trobem, el foc vol dir una cosa o en vol dir una altra. Si comencem en el cicle hivernal, aquí el foc és importantíssim. Primer de tot perquè ho ha estat des de fa molts segles. Ens trobem en el període de l'hivern, on les nits són molt llargues, evidentment tenim foscor la major part del dia, fa fred, i per tant, des de molts segles enrere, el foc és cabdal en aquests moments. No només per passar el fred, sinó per il·luminar-se. I aquí al voltant es generen moltes manifestacions festives on el foc és cabdal, importantíssim. I d'exemple, podríem parlar de les falles de Nadal. Aquestes que veiem a la nit de Reis, que fan servir tota la canalla, i que consisteixen en aquests ramats d'espígol o d'herbes aromàtiques, el que dèiem abans, qualsevol cosa que la natura t'ofereixi en el teu entorn, i que es fan servir doncs, per cremar aquesta nit de Reis. Avui és una tradició que encara podem veure a Margalef, tot i que també ho tenim documentat al Barca i a Siurana. A més sabem que a Siurana les feien giravoltar les falles, tot i que ara doncs, s'ha perdut i només es conserva en aquest poble. No sé si hi heu anat mai, però si aquests pròxims Reis no sabeu què fer, aneu a Margalef, perquè veure-ho és preciosíssim. És una tradició molt bonica en què hi participen avis i nens, perquè generalment els avis són els que confeccionen aquestes falles amb els seus nets davant, que aprenen la tècnica de fer tots aquests farcells. A la nit de Reis, després de que els nens hagin sopat i s'hagin dutxat, que crec que ho fan tots els nens del poble, surten als seus portals i comencen a cremar les primeres falles. Un nen pot tenir 20 falles, si vol, depèn de lo alegre que estigui l'avi aquell dia i quantes n'hagi fet. En tot cas, comences a veure petites falles enceses en aquestes portes i després doncs, tota la gent va voltant pels carrers fins que arriben a un pont que està a prop de l'església. No sé si coneixeu Margalef o si no, quan hi aneu, ho trobareu de seguida. Tota la canalla i tota la gent s'acosta al pont i des d'aquell pont es veu un altre pont molt més llunyà i per allí veuen arribar els Reis que van en cavall. Llavors, bueno, els Reis s'acosten al poble i bé, en tot cas, no us ho explico més perquè val la pena de veure-ho. Per què els nens encenen falles? Perquè en el moment, segles enrere, que no existeix l'electricitat, els Reis no es poden oblidar del meu poble. Com ho faig perquè m'avegin els tres Reis Mags? Doncs fent foc i cridant-los l'atenció. Altres poblacions, per exemple, fan servir esquelles d'animals o ara llarnes, com per exemple Vilaplana, i fer soroll, no? Al bar que s'havien fet servir esquelles en aquests dies, en aquesta nit de Reis. En tot cas, és aquesta simbologia de guia, no? De donar un avís als Reis en aquest cas. Si seguim dins del calendari, ens trobem un foc molt diferent, que és el que trobem en les festes de Carnaval. En aquest cas, el foc que el trobem, en aquest cas, amb la crema del rei Carnestoltes, és un foc que purifica i que et permet trencar amb el passat, amb tot allò dolent que ha passat i començar de zero. És una mica com un ritual de pas entre allò dolent i començar una vegada amb tot allò nou. En tot cas, estem parlant del mateix, d'un foc de combustió, com el que veiem a les falles, però li atribuïm unes funcions i una simbologia molt diferent al llarg del calendari. En tot cas, moltes vegades pensem
en festes on el foc és molt evident, no? Però, per exemple, durant el carnaval hi ha moltes poblacions que també fan sardinades populars i sense el foc doncs no faríem sardines i no faríem molts dinars com molts sopars populars. I aquest també és un foc present dins de la festa. En tot cas, seguim endavant. Si fixeu, estem resseguint les festes més importants del calendari i podem parlar de foc tota l'estona. Ens parem amb les festivitats de Setmana Santa, perquè aquí també hi ha aquest foc de combustió i en aquest cas és un foc litúrgic. És un foc religiós, aquell que recorda a Crist, a la voluntat de Déu, etc, etc. Però que també moltes vegades el que fa és fer de guia. No només és un foc ritual i solemne, sinó que és un foc que també permet guiar el camí. En aquest cas, doncs, ens el podem trobar moltes vegades en forma de ciris o en forma d'antorxes en aquelles professons que el que fan és marcar-li el camí a aquesta imatge sagrada que anirà doncs, al final de tots aquests seguicis i de totes aquestes professons. I en tot cas, a l'arribada del bon temps, que nosaltres sempre ho celebrem, ens trobem amb els focs de Sant Joan. Segurament quan pensem en foc festiu, Sant Joan és potser la primera festa més evident que ens ve, no només per les fogueres, no, sinó també per l'ús dels petards, que ara hi entrarem i ara en parlarem. Aquí el que esteu veient és com als anys 80 rebien la flama a Cornudella de Montsant. Aquesta petita foguera que es fa a dalt del Canigó i que s'intenta vetllar i curar durant la nit perquè després, no, el dia de Sant Joan, doncs es puguin encendre totes les fogueres de tots els municipis amb aquesta flama. No? Aquest foc és un altre foc, amb una altra funció i una altra simbologia. I també és una celebració de l'arribada del bon temps. Tot el nostre calendari festiu, amb moltíssimes poques excepcions, és cristià. En tot cas, si nosaltres analitzem les nostres festes, veiem que totes tenen un origen pagà. Com serien les fogueres, tant les d'hivern com les fogueres de Sant Joan, estan relacionades amb els nostres solsticis. Per tant, tenen un origen pagà. En tot cas, en el moment en què impera el cristianisme, lògicament al cristianisme li és molt més fàcil adaptar les festes a la seva religió que no pas eliminar-les. Per tant, d'alguna manera hi ha aquesta adaptació i se li atribueix un significat, diguéssim, catòlic i relacionat amb l'església cristiana. Els focs de Sant Joan és Sant Joan. Però en tot cas té aquest origen ancestral de la celebració de l'arribada de l'estiu, etc, l'arribada del bon temps, l'esclat una altra vegada més por a la vegetació, etc. Aquí tenim una altra imatge molt graciosa de suportar aquest trasllat de la flama del Canigó. Coneixeu algú? Sí, sí, sí. Sí. El Josep, no? Sí, la Mercè de l'Obra. La Mercè. Coneixeu els petitons. Ara ja no deuen ser d'alta lliga. No. Ara ja són pares. Ja són pares. Bé, en tot cas, el que dèiem, no? Un dels emblemes més importants de Sant Joan és aquestes fogueres, no? Els que es fa amb allò que t'aportin els veïns, amb aquells mobles que ja no necessites, etc, etc. És molt interessant el que està passant amb les fogueres de Sant Joan perquè hem trobat neotradicions i coses noves que es fan ara a la nostra actualitat i que no s'havien fet abans. Per exemple, hi ha molta gent que ara el que fa és apuntar amb un paperet algun desig i cremar-ho a la foguera de Sant Joan o cremar el vesc de Nadal a la foguera de Sant Joan. Són rituals nous que trobem avui i que no s'havien fet abans. En tot cas, quan, ja em direu si ho compartiu, quan veiem una foguera cremar o el foc cremar, et quedaries 3 hores davant, mirant de les flames, sense parar. I això és una cosa curiosa, que és que només ens passa a nosaltres. Perquè ve gent de fora, d'altres països, i veu un cor de foc, o veu una foguera, o veu un castell de focs, i diuen, esteu malalts, no? Falta un bull, això crema, com és que feu aquestes coses? I realment la gent de fora l'impressiona. Clar, ho hauríem de vegades de fer al revés i preguntar-nos nosaltres com és que ens agrada tant el foc? Què està passant a diferència
d'altres cultures, perquè el foc el compartim tots. A tot arreu es fa d'hivern, a tot arreu es necessita el foc per escalfar-se i per il·luminar-se, perquè nosaltres sembla que siguem com un territori especial tan vinculat al foc. Nosaltres creiem que hi ha dos factors. Primer de tot, tota aquesta simbologia que li hem atribuït al foc i que per sort als segles no l'ha destruït i segueix viva avui en dia. I després perquè existeix una fascinació pel foc. Té una bellesa, té una atracció estètica, les llums, els colors, el soroll, i ho hem viscut durant tant de temps que aquesta fascinació i aquest factor de la simbologia, creiem que són dos pilars fonamentals pel qual trobem aquest foc de nord a sud i des d'oest a tots els territoris de parla catalana. Dit això, hem vist aquest foc de combustió, però en l'àmbit festiu no només trobem el foc de combustió, el trobem d'una segona manera, que és amb el foc pirotècnic. El foc pirotècnic existeix des de fa molts segles, tant segles com existeix la pólvora. En un primer moment, la pólvora només serveix per anar a caçar o per fer la guerra. Però ja havent entrat al segle XVI, la pólvora entra dins de l'àmbit festiu. De vegades inclús es coneixen milícies de soldats que tenien un lloc concret dins de la festa, una posició solemne i ritual, i eren els encarregats d'avisar i de fer soroll. Al principi que parlàvem d'aquest senyal de festa amb les talleres, amb els repics de campanes, etc., la mateixa funció tindrà la pólvora dins de les nostres festes. És una manera d'avisar i ho fa en moments molt concrets, en les vigílies, en els dies dels patrons o patrones, etc. Aquí al Priorat tenim un exemple molt clar, que és el de la tupinada de Falset, que es farà pels vols del 15 d'agost, per la Festa Major, i que es fa en el moment de la vigília. Se n'encarrega el Ball de Diables de la població, de muntar-la, i el que és atractiu d'aquesta tupinada, com el seu nom indica, és que es fan servir aquests tupins, aquestes olles petitones que es feien servir per portar-se el dinar al tros, que són plat de pólvora i que petaran fins a explotar en aquesta bola final. L'heu vist mai, la tupinada de Falset? Aneu-hi, perquè jo vinc de Reus, que veiem per sort esclatar la tornada i vaig al·lucinar com veure la tupinada de Falset. És realment bastant espectacular perquè et penses que la traca final, o sigui, per lògica, anirà petant i avançant. El que passa és que hi ha tanta pólvora que es crea des del principi una bola de foc i per tant camina aquesta bola de foc fins al final. És realment xulo i també s'ha de dir que la plaça de la Quartera és com és i que realment quan peta fa bastant impressió. En tot cas, això, no hi ha aquest pirotècnia molt important des de fa molts segles. Nosaltres quan pensem en pirotècnia segurament de seguida pensem en els diables, ara en parlarem, però en tot cas l'ús de la pólvora és ancestral i era molt normal trobar armes de foc, morters, mascles, aquest tipus de manifestacions pirotècniques per avisar a les poblacions, i no només aquests personatges que anomenem diables. I ara sí, entrant ja a la recta final, parlarem d'això, d'un dels paradigmes de les nostres festes quan parlem de foc pirotècnic. Al llarg dels països catalans existeixen zones històriques per a les nostres manifestacions festives. Podríem pintar en un mapa on es balla la sardana i on es balla la jota. Podríem pintar en un mapa on es fan castells i on no, o on hi ha balls de gitanes i on no. I això passa el mateix amb el que anomenem balls de diables. Genèricament, tots coneixem el que anomenem grups de foc. Bèsties de foc, diables, grups de diables en general. Però no és el mateix quan parlem de balls de diables. Quan jo dic balls de diables em refereixo a aquells balls històrics, tradicionals, que podem emmarcar dins d'una zona i que fan doncs segles enrere que existeixen i que duen a terme aquestes pràctiques. A casa nostra hi ha només dos models de balls de diables. Per una part hi ha el model penedesenc, Garraf, Anoia, Penedès. Anca és un ball de diables on hi ha dos personatges, Llucifer i la Diablesa, amb els seus diables, porten els vestits amb les decoracions pintades, i la part més important d'aquest ball de diables és la part parlada. Ells diuen uns versos, normalment satírics, uns parlaments,
en què interpreten i representen la lluita del bé contra el mal, sense èxit, perquè lògicament sempre guanya el bé. Aquest seria el model per present. I per l'altre costat tenim el model que nosaltres anomenem de participació individual, que seria el del Baix Camp i el Priorat, i part del Camp de Tarragona. En tot cas, és importantíssim parlar d'aquest model i posar-lo en valor, perquè és únic i segurament el bressol dels valls de diables que coneixem avui en dia. És un model que es configura al segle XIX i que al qual li atribuïm unes grans quantitats d'ús de pólvora i una indústria pirotècnica molt important al darrere. I per tant és una cosa doncs, que va avançant en el territori i segurament més enllà del Baix Camp i del Priorat ja existia aquest model durant aquesta època. En tot cas, aquests diables no interpreten uns personatges. Al no haver-hi personatges, lògicament no té cap sentit que hi hagi una part parlada. Per tant, no existeix aquesta representació parlada entre el bé i el mal. El que sí que fan els diables és simular, a través del foc de les seves carretilles, aquest infern o aquestes forces del mal. En tot cas, és molt complicat, complicadíssim, explicar què és un diable. És una figura molt ancestral i podríem començar amb una cosa molt pagana. En tot cas, no ho farem una miqueta més endavant, que és en el Corpus. En el Corpus sí que veiem aquests entremesos moralitzadors, on veiem un Lucifer que encarna aquest mal, que va acompanyat per un àngel, etc. Però això anirà evolucionant. En tot cas, els valls de diables que veiem avui en dia no són els fills d'aquests diables del Corpus, són els bisnets, en tot cas. Jo sempre, quan ho intento explicar així, us heu d'imaginar una ceba amb moltes capes. I aquesta última capa són els nostres valls de diables. I si li anéssim traient capes, arribaríem en aquest Corpus. Vull dir, hi ha una evolució i un desenvolupament molt més enllà. En tot cas, el que sí que veiem en els valls de diables és que també tenen la seva funció dins de la festa. Normalment, gairebé sempre, per no dir sempre, obren pas. No? I tenen aquesta funció dins dels seguicis festius de ser els primers i obrir aquestes professons o aquests seguicis si no hi ha sant. I ho trobem en moltes ocasions. Aquí, per exemple, al Priorat ho trobem molt clar amb l'encamisada de falset, amb aquests tres diables, únicament tres, cobren aquesta desfilada de carros. Això és perquè el diable no només se li atribueix aquesta encarnació del mal, sinó que també se li atribueix a tenir el poder de controlar el context festiu, de controlar l'espai. I són aquells encarregats d'intentar controlar el públic, aparta't, passo jo, no? I dono pas a tot el que va al darrere. A banda, però, d'aquesta funció, avui, en l'actualitat, segurament, el més important de la festa, quan parlem dels valls de diables, és el correfoc. Per moltes persones i per molts municipis, allò que recorden des de sempre és el correfoc que es fa a la seva població. I és una activitat importantíssima perquè és aquella que ens permet, des de ben petits, jugar amb el foc i tenir una interacció amb el diable. Quan aquests diables estan dins dels seguicis, obrint pas o dins de les processons, no interactuen amb el públic, però sí que ho faran en els correfocs. No? I això és important perquè hi ha aquest joc i, per tant, doncs, hi ha una vinculació molt més alta entre les persones i aquests personatges festius. Evidentment, també avui podríem parlar dels grans espectacles pirotècnics, estàtics a plaça, coneguts com carretillades, que també doncs, són molt importants en moltes poblacions. En tot cas, sigui com sigui, el correfoc esdevé aquest joc amb el públic i és important per això, perquè hi ha tota aquesta interacció amb un personatge que va molt més enllà de tot aquest ritual, de tota aquesta simbologia que té al davant. I evidentment, dins del foc pirotècnic, i ja per acabar, no ens podem oblidar de les bèsties, que també és un recurs festiu molt important a casa nostra. En tot cas, si hem de pensar en una bèstia de foc, sense cap mena de dubte, aquest és el llac. I ho és perquè ha sigut un ésser mitològic per excel·lència en la nostra cultura popular. Quan penses en l'infern i penses en el mal, penses en un drac. És aquest ésser mitològic que trobem en moltíssimes poblacions de casa nostra.
De vegades hi ha gent que ve a Carrutxa per assessorar-se, perquè els hi ve de gust crear un element festiu nou de foc, no? I ens diuen, bueno, és que clar, un drac, però fem alguna cosa diferent, és que... No, no, feu un drac, perquè és el més lògic i el més natural del món. Sí, és que hi ha 50.000 dracs, doncs 50.000 un, no? Perquè és allò que ens representa i que ens ha representat sempre. Aquest drac també el veiem en aquests corpus del segle XV, del segle XVI, que també tenen aquesta funció moralitzadora, no? Per la població i encarnen aquesta dualitat entre el bé i el mal. Però en tot cas doncs, és una figura que és molt representativa i a més el seu ésser mitològic, això permet que apareixi la cultura popular de múltiples formes. Aquí el drac de Poboleda té tres caps, en pot tenir vuit si vull, perquè no, és una figura que no existeix. Per tant, la nostra imaginació pot anar més enllà i el drac, tot i que sigui un drac, el podem veure de moltíssimes formes diferents. I això fa que sigui també, pels grups de foc, un element que és molt comú i molt habitual, perquè pots tenir un atac de creativitat i per tant doncs, fer un drac, no? O fer aquesta figura. De fet, precisament arran del drac també hi ha hagut aquesta explosió de bíblies, no? Per tot arreu, aquesta dona equívoca, del drac. Dic equívoca perquè una bíblia és sinònim de drac. Li hem atribuït nosaltres aquesta versió femenina i aquests pits. Vull dir, quan ens trobem documentada la bíblia és un sinònim de drac, no és que estiguem parlant de la femella del drac. En tot cas és una cosa més actual i per això doncs, tenim aquestes bíblies, amb pits, etc. Però és això, aquests elements mitològics que formen molt part intrínseca de la nostra cultura popular i que ens permeten alhora no tenir moltíssima creativitat i per tant participar. En tot cas, l'important de les bèsties de foc és que també generen una interacció amb el públic. No, no només és una bèstia que es pot exhibir i pot caminar amb aquest ús de la pirotècnia, sinó que també s'hi pot jugar. De fet, hi ha altres elements, com per exemple, doncs penso amb la cabra de Reus o amb els bous de foc, que també són aquells elements que pretenen jugar amb el públic, no? I crear tota aquesta interacció. Bé, en tot cas, hem fet un repàs amb aquest foc a la vida quotidiana i també doncs, amb l'àmbit festiu, i veieu que doncs, és molt gran i tenim molts exemples. Tot aquest foc pirotècnic ens el trobaríem emmarcat dins de l'estiu, no només amb Sant Joan, sinó que sabeu que l'estiu ja s'obre les portes a totes les festes majors d'estiu, els grups de foc són en grandíssima quantitat. Però, ja per acabar, podríem acabar el calendari festiu i seguiríem trobant foc, perquè s'acaba l'estiu, ve la tardor i sense el foc no faríem castanyes i per tant no celebraríem la castanyada. El que comentàvem abans també d'aquests sopars i dinars populars, aquestes sardinades, en la castanyada és sí o sí imprescindible el foc per coure les castanyes i per poder celebrar aquesta festivitat. I podríem tancar el calendari amb Tots Sants, que és també una altra festa on trobem una altra vegada el foc i trobem un foc més recollit, més familiar i també una mica litúrgic, però en tot cas un foc que ens serveix de guia i que ens serveix de record. Moltes persones, i encara ara, tenen el costum de posar una espelma davant dels retrats d'aquelles persones que ja no hi són, inclús encara hi ha persones que paren taula per a aquestes persones durant aquesta festivitat per recordar-les i també és molt comú posar aquestes espelmes a les finestres, sovint, no em pregunteu per què, a les finestres de la cuina, perquè és una manera de cridar els avantpassats perquè aquell dia doncs, celebrin amb tota la família doncs, aquesta festivitat. En tot cas, un altre foc molt diferent que el que fa és convidar-te al record i a la memòria de totes aquelles persones doncs, que ja no hi són. I aquí tornaríem al cicle de Nadal. Així que si us hi fixeu, les festes més característiques i més importants, el foc hi és superpresent i moltes vegades no ens n'adonem. I de vegades que no ens n'adonem és bo, perquè això significa que és un element tan natural i que forma part tant de nosaltres com deia abans, nord, sud i d'est, oest. No? I ja per acabar, lligant una mica el que dèiem al principi, tenim aquesta part destructora del foc, no? Que pot destruir molt ràpid els nostres paisatges. Però després tenim tot aquest gran àmbit on el foc hi és molt present. No? I per tant també
actualment tenim, seguim tenint aquesta dualitat entre una cosa destructora que pot fer molt de mal i en som conscients, però per l'altre costat tot aquest ventall de possibilitats quan el controlem i sabem jugar amb ell i el tenim present en moltes parts de la nostra vida quotidiana. Per mi això és tot, no sé si teniu alguna pregunta, voleu aportar alguna cosa, algun comentari. Sí, jo sí. Parlant del foc i del caire festiu que utilitzem sobretot els països catalans, val? Llavors de nord de nord a sud com s'apliquen de diferent manera? El País Valencià és més la pirotècnia, diguéssim, d'una manera més contemplativa, no tan activa com els correfocs o així. Esperem que els que governen ara el País Valencià no se n'adonin compte i també ho censuri com les revistes, val? Llavors, i per altra banda, Berga amb la Patum, Corpus, val? Que és molt diferent a com llavors tot aquest viatge i que només es doni en els Països Catalans té alguna explicació? No, de fet, bé, en tot cas has de pensar com són aquests territoris, perquè en el cas del País Valencià és més evident que les falles es faci servir pirotècnia, perquè hi ha una indústria molt potent al darrere, i ho és ja des del segle XIX. Per tant, també una mica amb el que passa aquí Diables, amb la zona de Reus i del Priorat. En tot cas, vull dir, s'explica per això. Totes les zones que tenen una manifestació festiva amb foc la tenen per algun motiu, o sigui, d'algun lloc surt, no surt així de no res. Després, com més amuntides, com tu dius, als Pirineus, ja no només el cas que dius de la Catalunya, però si anéssim als Pirineus, que hi ha més falles i tots aquests aros, etc. I són també perquè estem parlant d'una zona molt diferent que ja és rural i que per tant encara són avui zones molt rurals i molt apartades, i el foc té una altra simbologia, té un altre vincle amb les persones, i simplement depèn de com és el tarannà del territori i com són les persones, i d'aquí es generen aquestes manifestacions festives. La pirotècnia a gran escala és molt més comuna trobar-la lògicament als nuclis urbans, amb més potència de totes aquestes indústries. I llavors una altra cosa, el tema de la bruixeria de l'edat mitjana i de més també està molt vinculada al foc, suposo, i a la crida del foc, del diable, etc. Clar, se li atribueixen una sèrie de poders al voltant del foc, o sigui, el mitifiquem tant durant tants segles que lògicament per primera vegada que els humans veuen el foc i veuen no només el que pots fer sinó el que pots fer quan el controles, allò és gairebé una cosa sobrenatural. Per tant, és lògic que en la cultura popular i en les creences col·lectives, no, i en la memòria col·lectiva, es creï un ventall de possibilitats i li atribueixis poders. Vull dir, inclús de quan fem fogueres, creiem realment que aquell foc purifica. No? I per tant, li atribueixes aquest poder de purificació. I com a càstig, també, perquè al final... Les cartes soltes, que acaba cremat i no és casual. I se sap, més o menys, quin any comença la tradició de fer el canigó? No ho sé, ara això, però entenc que amb tot el moviment excursionista. I creus que neix com a algú de reivindicació de la nació? Sí, sí, sí. Absolutament, no? Això és una tradició, igual que Sant Jordi, la Fira del Llibre, això és una tradició expressament per reivindicar els Països Catalans. Tradició nacional total i amb aquesta voluntat de fer país. No és una cosa ancestral, que és ja un origen de pujar a la muntanya. Tu hi ha els Països Catalans. Sí, sí, sí. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. A l'Audi, hi ha alguna colla de foc?